De fet, nosaltres estem tan convençuts de que les nostres propostes són positives per l'empresa, pel servei, pels treballadors i per la ciutadania. Portem doncs, més d'un any i mig fent propostes que no ens importa que hi hagi un àrbitre extern que dictamini quin serà finalment el conveni de metro. Aquí la ciutadania ens està exigint un acord. I també ens ho estan exigint els treballadors i treballadores de l'empresa. Per nosaltres no quedarà. Tenim l'oportunitat per arribar a un acord. Estem en un punt on aquest acord és possible. Nosaltres acceptem d'immediat aquesta proposta i demanem al comitè d'empresa que amb la mateixa responsabilitat doncs, també l'accepti.